Més de 123.100 vehicles han circulat pels túnels de Bracons en direcció a Olot durant el mes de juliol. La xifra és més alta, la més alta registrada fins ara des de l'obertura dels túnels l'abril del 2009. Ha estat el mes amb més vehicles que han entrat a la ciutat i també els que hi ha hagut més circulació des que vam obrir el túnel de Bracons. Benvinguts a les notícies. Amb l'objectiu de seguir atraient visitants, l'Ajuntament d'Olot, gràcies a l'acord que manté amb l'empresa Teisa, ha renovat la imatge dels autobusos de la línia Olot-Barcelona, amb una campanya que han anomenat Viu Olot intensament. I Artur Mas iniciarà el nou cicle de conferències de la tardor d'Estelada 2014 el proper 17 de setembre. L'expresident de la Generalitat farà balanç del procés engegat al 9-N, especialment després de l'acord entre Junts pel Sí i la CUP. En cultura, la primera nit es dansa va comptar amb més de 900 assistents. Molts d'ells es van animar a aprendre les danses tradicionals de la companyia El Tan Boulac de Boiàtia i també van poder ballar corrandes. Per primera vegada, l'Esbart Marmoleny va participar en una nit es dansa per celebrar el 20è aniversari de la coreografia de les corrandes de l'Alta Garrotxa. L'abril del 2009 s'obrien al trànsit els túnels que s'han convertit en la principal via d'accés a la Garrotxa. Bracons es va inaugurar amb la previsió que cada dia hi passarien una mitjana de 9.000 vehicles, 270.000 al mes en totes dues direccions. S'esperava, per tant, una mitjana de 135.000 vehicles en direcció a Olot. A l'inici de la posada en marxa dels túnels, la xifra real no s'acostava ni de bon tros a les previsions. La dada, però, ha anat augmentant progressivament. El passat mes va acostar-s'hi significativament i ha arribat al seu màxim històric. Més de 123.100 vehicles van circular pels túnels de Bracons en direcció a Olot durant el mes de juliol. La dada, facilitada per la Generalitat de Catalunya, és la més alta registrada fins ara des de l'obertura dels túnels, l'abril del 2009. Supera en 14.700 vehicles el trànsit en direcció a Olot registrat el mes de juliol de l'any passat i són també 4.100 vehicles més que el maig d'aquest any, el nombre més alt registrat des de l'1 de gener del 2016. Ha estat el mes amb més vehicles que han entrat a la ciutat i també els que hi ha hagut més circulació des que vam obrir el túnel de Bracons. És possible que a l'agost superem segurament aquest rècord o preveiem que pugui ser així perquè realment ha estat un agost també molt extraordinari, però sí que ens ha sorprès positivament que aquest juliol hagi estat un mes de molta intensitat. El rècord el tenia un mes d'octubre, em sembla, de l'any 2015 i bé, aquest juliol suposo que per totes les activitats que s'han anat fent, pel turisme que ens ha visitat, segurament també per la circulació de gent que utilitza el túnel i la Garrotxa per anar a la Costa Brava, per tant tot això segurament que ha fet que hi hagi circulació. Analitzant les dades per dies, el divendres 15 de juliol va ser el que va registrar un major nombre de trànsit en direcció a Olot. Més de 4.900 vehicles van fer cap a la capital de la Garrotxa. Mentre que la dada de vehicles pesants es manté, és el nombre de turismes el que més ha augmentat durant els últims mesos. I amb l'objectiu d'atraure nous visitants a la Garrotxa, l'Ajuntament d'Olot, gràcies a l'acord que manté amb l'empresa Teisa, ha renovat la imatge dels autobusos de la línia Olot-Barcelona amb una campanya que han anomenat Viu Olot intensament. Per tal de promocionar el territori a Barcelona, l'Ajuntament d'Olot i l'empresa Teisa han impulsat la campanya Viu Olot intensament, consistent en una frase descriptiva que acompanya imatges de persones gaudint d'una experiència única a diferents localitzacions de la ciutat i de la comarca. A les imatges, una família descobreix intensament Olot des del volcà Montsacopa. Una parella s'enamora de la capital de la Garrotxa a les escales de l'església Sant Esteve. Un grup de joves tasta els productes locals en una casa de turisme rural a la Vall d'en Bas. I uns nens gaudeixen d'Olot intensament mentre juguen als paratges de la Moixina. Són dos autobusos amb quatre cares. En l'anterior campanya van ser gairebé 4.000 viatges els que van fer els autobusos. I per tant, l'impacte que acaba tinguent de visibilitat per moltíssima gent, per gent de Barcelona, però també per molts turistes de Barcelona,
doncs això segur que ens ajuda que llavors gent que està a la capital de Catalunya pensi algun dia o dos dies a visitar-nos. Amb això també s'aconsegueix promocionar el que seria el turisme en transport públic, que de fet és una qüestió que abans comentàvem també, que anem notant amb el pas del temps. Hi ha hagut una inversió important doncs, en anar augmentant doncs, tot el que és el transport públic, l'oferta de transport públic a tot arreu de Catalunya. El Patronat de Turisme Costa Brava i Girona i Turisme Garrotxa també han col·laborat amb la iniciativa. Ens recolzem amb molt d'interès perquè tot ajuda doncs, a fer imatge de marca, no? I com diu, doncs, aprofitar aquests mercats de proximitat per anar-los recordant doncs, que tenen una destinació aquí que els espera doncs, tant per turisme familiar, gastronòmic, de natura actiu. Per tant, totes aquestes iniciatives són molt benvingudes i recolzades. Primer a destacar aquesta col·laboració entre diferents administracions, el Patronat, l'Ajuntament d'Olot, Turisme Garrotxa, però també amb el sector privat, que sempre ens caracteritzem doncs, per aquestes col·laboracions que ens permeten crear aquestes sinergies i fer actuacions doncs, amb uns costos molt raonables però que acaben tenint un impacte molt important. Cada vegada és important que la gent conegui més les diferents formes d'arribar a la nostra comarca, per tant, que no utilitzin tant el cotxe particular, sinó que sàpiguen que hi ha rutes a través de transport públic que poden utilitzar per tal de venir a la nostra comarca i, per tant, no massificar aquells espais que en alguns moments poden quedar massificats. L'actual campanya renova la imatge d'una iniciativa que va néixer el 2013 per promocionar Olot a Barcelona, aprofitant l'impacte dels autobusos Teissa i l'obertura del túnel de Bracons, principal via d'accés a la Garrotxa. Estelada 2014 ja ha anunciat les xerrades de la propera tardor, que tindran lloc entre el setembre i el desembre a la ciutat d'Olot. L'expresident de la Generalitat, Artur Mas, iniciarà les conferències el proper 17 de setembre. La plataforma Estelada 2014 ja ha anunciat les xerrades que organitzaran a Olot durant els mesos de la tardor. L'expresident de la Generalitat, Artur Mas, portarà a terme la primera xerrada el dia 17 de setembre a la sala El Turín. Mas farà balanç del procés que va començar el 9N i també tractarà l'acord entre Junts pel Sí i la CUP del passat gener. El 8 d'octubre agafarà la paraula Maria Joanola, psicòloga i lingüista, autora del llibre Un nou país, una nova política. L'autora pensa que la història ens ha portat a una cruïlla i que ara ens haurem de definir, tant com a ciutadans de Catalunya com també com a ciutadans del món, i aquest pensament el desgranarà la xerrada. Concepció Patxot, professora de Teoria Econòmica de la Universitat de Barcelona, experta en política fiscal i deute públic, serà a Olot el 19 de novembre per analitzar la viabilitat d'una seguretat social catalana. Jordi Borràs, fotoperiodista, il·lustrador i treballador del món.cat, tancarà el cicle de xerrades el 10 de desembre, amb el col·loqui al contraprocés independentista Els vincles de l'unionisme amb l'extrema dreta, en el qual farà una anàlisi de la vinculació dels sectors unionistes i partidaris de l'extrema dreta amb l'objectiu de posar fi al procés independentista. Les tres darreres xerrades es faran a 8:15 del vespre a la sala d'actes de l'Hospici. Ara és moment de fer una pausa. A la tornada anirem fins a les preses per explicar-los com s'està desenvolupant el Festival Es Dansa. Ahir es va celebrar la primera nit Es Dansa, que va comptar amb més de 900 persones. I ahir també es va fer part de l'itinerari que recorda el mestre i ballarí Joan Serra. Sabrem qui era i com el recorda Joan Figueres en el seu llibre. Això serà d'aquí uns moments. De seguida tornem. Fins ara. Obrim la plana cultural per parlar del Festival Internacional de Música i Dansa de les Preses. I ara ens centrem en les nits Es Dansa, que són el cicle, un dels cicles més participatius del festival. Ideats per convidar a tots els espectadors a formar part de l'espectacle, aquest format fa anys que és un dels més populars de l'Es Dansa. Ahir a la nit van ser més de 900 persones les que es van acostar fins al recinte per ballar les danses de Buriàtia i també corrandes amb l'Esbart Marboleny. Passaven pocs minuts de 9:15 del vespre quan la companyia Alta Embolac de Buriàtia saltava a la pista del centre Es Dansa disposada a fer ballar tot el públic assistent. Després d'una breu presentació del ball que ensenyarien, van fer aixecar tothom de les cadires i així, en pocs segons, la pista va omplir-se de dansaires engrescats per experimentar de primera mà una de les danses tradicionals de Buriàtia.
Al ritme de la música i en molts pocs minuts, la pista sencera es movia al compàs de les indicacions dels balladors de la companyia. Va ser prop d'una hora de ball i diversió, apta per a totes les edats, amb la qual instructors i aprenents van gaudir de valent. It was just amazing. We've never experienced something like this before, and at first we were a little bit nervous because we were thinking like if we can do it very good, if people will like it. It's very different from just performance on the stage and the audience is sitting or eating even. That's and when we dance together, we were all very, very happy, and we are happy that people come and they want to learn our dances. They were all very good, children and adults, the old people. Everyone did very well, and we are very thankful for this festival, for this experience. Aquesta és l'essència de la nit és dansa, acostar al públic les danses tradicionals d'arreu del món involucrant-los en l'espectacle, tot creant una única unitat entre públic i artistes. L'essència de les nits és dansa seria una manera que tothom pugui participar de les danses, integrar-se a les danses, poder-lo viure, poder-lo sentir, poder aprendre les danses de totes les companyies del món, ja sigui a nivell de públic que ve a participar i a viure'l, com a nivell d'altres grups que fan com una mena de mestissatge musical i tradicional per aprendre danses d'altres països. La nit no es va acabar amb la fi dels sons buriats. Enguany i per primera vegada, l'Esbart Margoleny també va actuar en una nit és dansa. Ho van fer ensenyant a ballar una de les danses cantades més populars del nostre país, les corrandes. I és que enguany es compleixen 20 anys de l'estrena de la coreografia creada per l'Esbart Presenc de les corrandes de l'Alta Garrotxa. El llegat del coreògraf i pedagog de la dansa tradicional catalana Joan Serra pren importància en la present edició de l'Es Dansa, que ha programat diferents espectacles i propostes per recordar la seva figura. Una d'elles ha estat la presentació del llibre La dansa a l'escola, el mestratge de Joan Serra, de Joan Figueres. Es va presentar ahir a la tarda a l'Espai de Dansa d'Arrel Tradicional de les Preses. No hi ha millor lloc per homenatjar la figura de Joan Serra a Vilamitjana com en el festival Es Dansa de les Preses. Joan Figueres és l'autor del llibre La dansa a l'escola, el mestratge de Joan Serra, i en el marc del festival va aprofitar per presentar-lo al públic en una sala que va quedar petita, i alhora va parlar de la figura de Serra, un pedagog de la dansa tradicional catalana clau en la implementació de la dansa a les escoles. Doncs amb aquest llibre he intentat recollir de quina manera en Joan Serra transmetia la dansa als infants des de les escoles i a la gent gran des dels cursos i tallers i workshops que feia, que en feia molts. I ell tenia una manera molt especial de transmetre la dansa, de fer les seves classes, perquè no només transmetia dansa, sinó que transmetia alguna cosa més. I això és el que jo crec que s'hauria de recordar per sempre. Jo això ho he intentat amb aquest llibre. El llibre inclou un apartat que detalla la seva manera de treballar d'una manera molt descriptiva, molt adequat per als mestres interessats en el món de la dansa. Penso que aquest llibre anirà molt bé també als mestres que vulguin fer treball d'investigació una mica sobre la dansa i treball de pedagogia sobre la dansa, perquè hi ha un apartat de la de descripció de les seves classes, les seves programacions, les seves estructures didàctiques i els seus materials, com ho feia, i no només això, sinó que també hi ha un acompanyament videogràfic amb unes filmacions on se'l veu amb ell treballant amb nens, i això és impagable. A més, el llibre inclou un codi QR que permet viure de primera mà com eren les classes de Joan Serra, a través de 13 vídeos en els que els lectors es poden fer una idea de com Joan Serra connectava amb els seus alumnes. Ahir, mentre succeïen els tallers i les activitats de l'Es Dansa, es van poder seguir en directe per la xarxa de televisions locals i Olot Televisió.
les danses de Moldàvia, la música dels Hora de Juglar o els tallers és dansa d'adults i infants. Són alguns dels aspectes del festival que el programa País Kilòmetre Zero va mostrar en directe a tot Catalunya. Pels que no van poder-lo seguir, dissabte tindran una nova oportunitat de veure les dansa en directe. La nit de dansa internacional d'arrel tradicional es podrà seguir a partir de les 10 del vespre per la xarxa de televisions locals i totes les cadenes associades, entre elles Olot Televisió. Per recuperar el programa d'ahir del País Kilòmetre Zero, poden fer-ho al Chip TV, la televisió a la carta. Ara, però, els deixem amb un tastet del que va donar de si. Aquesta és la 34a edició del Festival És Dansa, un festival que si ha arribat a ser un referent a tot Catalunya és per molts motius, però sobretot per un d'essencial, que ara ens l'explicarà el nostre primer entrevistat, que és aquesta manera molt particular de veure la dansa, des de diferents aspectes i sobretot utilitzant el verb ser, del present indicatiu. És dansa, té aquest és del verb ser en present indicatiu, perquè nosaltres entenem la dansa d'arrel tradicional en present, que es balli, i per això ara ho vèiem, no? Volem que la gent s'atreveixi, que vingui a ballar dansa d'arrel, sigui de Buriàtia o sigui del país, no? Per què no? Era complicat fer-los a treballar o fer-los a participar d'aquests tallers? A veure, el que hem guanyat aquest any és que podem donar una atenció més personalitzada, tenim menys participants que edicions anteriors, per tant, tenim dos grups per separat, un és de P3 a segon de primària fet, i l'altre de tercer de primària fins a primer d'ESO. Me n'adono que em perdo i que et trobo a faltar, enyorant una vida que no he tingut mai, i em desperta el desig de venir-te a buscar, que no valgui la pena seguir imaginant. Me n'adono que em perdo i que et trobo a faltar, enyorant una... En aquest ambient distès, estem amb l'alcalde de les Preses i el volem sotmetre a un petit qüestionari. La seva família què és per vostè? Importantíssima, importantíssima per la, inclús per l'estabilitat emocional de tots plegats, fins i tot a mi mateix. Si ells estan bé, jo també estic bé. Amb què disfruta l'alcalde de les Preses? En aquests moments, ja que parlem de família, amb la pròpia família, però especialment amb els nens. Deixant les dansa, les més de 100.000 fotografies cedides per la família d'Emili Pujol amaguen encara moltes coses per descobrir. Des de l'Arxiu Comarcal asseguren que un cop finalitzada la primera exposició del material rebut, s'han adonat que el fons podria contenir imatges de moments molt rellevants de la ciutat d'Olot i la comarca de la Garrotxa, dels quals fins ara no se n'ha trobat cap fotografia. La primera exposició de les fotografies de la Garrotxa dels anys 40, 50 i 60, cedides per a la família d'Emili Pujol, ja ha finalitzat. De les 101.000 imatges que es van comptabilitzar, l'Arxiu Comarcal n'ha pogut digitalitzar i documentar, de moment, prop més d'un miler, que mostren, pel que s'ha comprovat, la vida i algunes festivitats en pobles del voltant de la ciutat d'Olot i de tota la comarca, que fins ara estaven poc documentats pel que fa a la fotografia. Bé, doncs, del fons de l'Emili Pujol Pla Romà podríem destacar la gran quantitat de negatius i de reportatges, sobretot de la comarca de la Garrotxa, des de Ridaura, Les Planes, Sant Esteve d'Envàs, Les Preses. Serà un fons important a descobrir, perquè d'aquestes imatges d'aquesta zona de la comarca doncs, no en teníem massa el servei d'imatges de l'Arxiu Comarcal de la Garrotxa. Quan l'arxiu va rebre el material d'Emili Pujol, comptava amb 2.500 rodets fotogràfics, més de 100.000 fotos, que denoten que la col·lecció del fotògraf olotí és, sens dubte, un tresor encara per descobrir.
Darrere d'aquestes 1.000 imatges que vam poder digitalitzar en aquest espai curt de temps, hem trobat material molt interessant, però esclar, evidentment estem parlant de 100.000 imatges, vol dir que estem en 98.000 imatges per descobrir o per veure exactament quines temàtiques o què realment amaguen, no, aquest fons. Fotografies de les festes de la Vallesa, de moments importants de l'època, fotografies que mostren com vivia la gent en aquells anys o com vestien. Si bé des de l'arxiu es disposa de molt material d'aquest tipus procedent de la ciutat d'Olot, ara, gràcies a la cessió de la col·lecció de Pujol, es podrà saber també una mica més sobre els pobles, des de Riudaura fins a les Planes d'Hostoles, arribant fins i tot fins a Sant Aniol de Finestres. És un valor descomunal per l'arxiu d'imatges, no? I per la ciutat i per la comarca, no? Perquè ens ensenya, doncs, també com es vivia en els pobles d'aquí a la comarca, no? Sabem i coneixem Olot per les fotografies que tenim dels altres fotògrafs que han treballat a Olot, però més abastament d'aquests pobles de la comarca, diguéssim la Baixa Garrotxa, doncs ens ajudarà encara a entendre més, no, de la manera de viure i la manera de ser, el tarannà d'aquesta gent. Es tracta, doncs, de tenir paciència i descobrir poc a poc què s'hi amaga dins l'obra del fotògraf olotí. Des de l'arxiu tenen l'esperança de trobar-hi retratats moments importants per a la ciutat, dels quals fins ara no se n'han trobat imatges, com per exemple la demolició de l'antiga biblioteca d'Olot als anys 60. És moment de donar un cop d'ull al temps, que segueix sense canvis destacats. La situació meteorològica continuarà molt estable els propers dies a tota la comarca. El cel serè serà el protagonista avui i fins a finals de setmana. Les temperatures seran fresques de nit i a primera hora, però les màximes seguiran enfilant-se per sobre dels 30 graus. El nostre company Roger Soler els ampliarà la previsió meteorològica en uns minuts, després que repassem els titulars més destacats de les últimes hores. Més de 123.100 vehicles han circulat pels túnels de Bracons en direcció a Olot durant el mes de juliol. La xifra és la més alta registrada fins ara des de l'obertura dels túnels l'abril del 2009. Amb l'objectiu de seguir atraient visitants, l'Ajuntament d'Olot, gràcies a l'acord que manté amb l'empresa Teisa, ha renovat la imatge dels autobusos de la línia Olot-Barcelona amb una campanya que han anomenat Viu Olot intensament. Artur Mas iniciarà el nou cicle de conferències de tardor d'Estelada 2014 el proper 17 de setembre. L'expresident de la Generalitat farà balanç del procés engegat al 9-N, especialment després de l'acord entre Junts pel Sí i la CUP. La primera nit és dansa va comptar amb més de 900 assistents. Molts d'ells es van animar a aprendre les danses tradicionals de la companyia El Tan Bulac de Buriàtia i es van ensenyar a ballar corrandes. Per primera vegada, l'Esbar Marboleny va participar en una nit es dansa per celebrar el 20è aniversari de la coreografia de les corrandes de l'Alta Garrotxa. Això és tot. Poden seguir-nos en properes edicions o a través de la pàgina web www.olot.tv i a les xarxes socials d'Olot Televisió. Adéu-siau. Hola, què tal? Com estan? Molt bon dimecres. Seguim parlant d'aquesta monotonia meteorològica de sol i de calor, que durarà, insistim, durarà tota aquesta setmana. Fins dilluns no plourà i no tindrem tempestes. Així doncs, encara ens queden uns quants dies per gaudir d'imatges com aquesta, per encetar l'espai del temps que ens capta amb els observadors a Des d'Oix, aquest municipi enclotat de l'Alta Garrotxa, amb les muntanyes com el Besagoda, com el Pic de les Bruixes, imponents, com les Crestes de Ferran, espectaculars, amb pocs núvols que continuaran sent la tònica de cara a les pròximes hores. Es preguntaran, per què no creixen nuvolades aquesta setmana si està fent calor i la calor també és un mecanisme per fer créixer núvols? Doncs a través de dos factors els hi expliquem. A través d'aquest mapa, que és el mapa de temperatures a 500 hectopascals, a les capes altes, ens denota aquesta bombolla d'aire càlid. Normalment, quan tenen forma arrodonida, vol dir
que la massa d'aire és molt estable. Vol dir que no hi ha condicions perquè creixi les nuvolades, que l'aire és molt dens, pesa molt, per tant, aplasta la massa d'aire fins a baix de tot i això fa que no es puguin generar moviments ascendents, que són els que formen els núvols. I l'altre factor és l'absència o la manca d'humitat. Aquest és el mapa d'humitat a les capes baixes avui dimecres. Aquests colors groguencs a tot el Mediterrani occidental, com a molt verdosos, significa que la humitat no arriba al 60% i no és una humitat suficient per fer créixer les nuvolades i que aquestes deixin precipitacions. Així doncs, aquests serien els dos factors que expliquen els núvols poc desenvolupats si és que hi ha que apareixin aquesta setmana. Què ha de passar de cara a les pròximes hores? Doncs més del mateix. Seguim repetint la jugada. Dijous de sol i de calor a tots els municipis garrotxins. Si creix algun núvol serà poc important. En zones de muntanya de l'Alta Garrotxa també pot aparèixer algun per la Serra Transversal o per la Vall d'Hostoles sense més conseqüències. Temperatures mínimes sense canvis, un pèl més altes a Santa Pau o Besalú, 16 graus de temperatura nocturna, nit suau, fresca o agradable, una mica més fresca a Bianya o a la Vall d'en Bas i les màximes ja assoliran els 34 graus a Besalú. Per tant, la calor que va increscent o que apreta una mica més de cara a les pròximes hores. Pocs núvols també aquest dijous a la resta de comarques de Girona. El sol seguirà brillant amb força a tots els municipis, a totes les comarques, només alguns nuvolets decoratius que poden aparèixer cap a la selva, cap al Montseny, fruit de la marinada, també alguns núvols, alguns cúmuls decoratius a la Cerdanya i al Ripollès de tarda, especialment en zones d'alta muntanya. Temperatures mínimes sense canvis, les màximes en ascens, valors que podrem assolir ja puntualment els 35 graus. L'abans de pronòstic divendres i tot el cap de setmana seguirem parlant de bon temps i de temperatures a la banda alta del termòmetre. No estem parlant d'onada de calor ni molt menys, però sí de calor forta d'estiu. Valors màxims entre els 30 i els 34 graus cada dia. Les nits fresques, perquè ja tenen més hores, ja hi pot haver més hores de refredament nocturn, però els migdies seran molt càlids, molt calorosos a tot arreu. Dissabte hi poden haver algunes bandes de núvols prims. Ens passa una massa de núvols amb nocturnitat, és una massa de núvols alts i mitjans, que deixarà el cel enterbolit dissabte al vespre durant la nit i a primeres hores de diumenge, i farà que diumenge a la tarda puguin aparèixer algunes nuvolades més de tarda, especialment en zones de muntanya de la Vall d'en Bas, temperatures que diumenge podrien baixar 1 o 2 graus respecte a divendres i dissabte. Ho anirem actualitzant al llarg de les pròximes edicions. Setmana de pocs núvols, de tranquil·litat i de placidesa, que també respira des del volcà del Cruscat. Imatge que ens capta amb Melcior Badosa. Pocs núvols que demà es poden repetir o pràcticament no n'hi hauran. Potser n'hi hauran menys o cap que en aquesta fotografia. Una altra imatge que ens capta en Lluís Bou, mirant cap a la Serra Transversal, el Puig de Calm, Santa Magdalena, Imponents, la Serra de Llancers. Una altra imatge d'una altra perspectiva de Santa Magdalena i el Puig de Calm, en aquest cas feta des del Parc de la Pedra Tosca, aquí a la Plana d'Olot, fotografia de Ferran Planella. Última imatge dels girassols, que tenen feina aquesta setmana perquè fa sol durant tot el dia. Fotografia de Maria Àngels Miralpeix des de Joanetes. Ens acomiadem aquí anunciant que seguirà fent sol i molta calor de cara a les pròximes hores i que dilluns de la pròxima setmana, ja esperarem tempestes. Que vagi molt bé, adeu-siau.